Bé, anem ara a l'última part de la pràctica 4, en la qual hem de calcular la respiració i ficar-la dins de la nostra variable de flux. Com fem això? Doncs és molt fàcil també. Si aneu a les vostres dades de resultats de laboratori, tindreu un valor de respiració que heu calculat mitjançant l'experiment de laboratori. Així jo tinc un valor que m'he inventat, però que vosaltres tindreu alguna cosa semblant. Val? I estarà en unitats de mil·ligrams de carboni o CO2, val? Per quilogram de sol i dia. Val? Recordeu que els fluxos sempre estan relacionats amb unitats de temps. Si recordeu, nosaltres volem que la nostra variable de flux estiga en quilograms, no en mil·ligrams. D'acord? Doncs el que hem de fer és passar aquesta respiració a quilograms. Com ho fem? Doncs dividint el valor de respiració per 10 elevat a menys 6. D'acord? Ja hem passat el valor de respiració de mil·ligrams a quilograms. Una cosa important així és remarcar que el valor de respiració que tenim està fet en referència a 1 quilogram de sol. Però nosaltres, a la nostra variable de nivell, nosaltres tenim més d'1 quilogram de sol. Nosaltres, la nostra unitat de referència és el metre quadrat, val? I en un metre quadrat hem calculat que n'hi ha més d'1 quilogram de sol. N'hi ha, per exemple, 400 quilograms de sol, que és el que hem calculat en l'apartat anterior. Val? L'exemple que jo he donat en l'apartat anterior. Doncs, si en 1 quilogram de sol tenim aquesta respiració, per a un metre quadrat en el qual tenim 400 quilograms de sol, el que hem de fer és també multiplicar per aquesta quantitat, val? Per a tindre la respiració total en este metre quadrat. Doncs fem els factors de conversió, les multiplicacions i divisions i ja tenim calculat el nostre flux de respiració per metre quadrat i dia. Val? En aquest cas, l'exemple que jo m'he inventat seria de 0,069 quilograms de carboni per metre quadrat i dia. Si ja tenim aquest valor, doncs ja anem així al nostre modelet d'Stella, cliquem a la variable de flux i fiquem el nostre valor, 0,069. Li donem a l'OK i ja tenim el nostre modelet molt simple, complet. Què hem de fer ara? Doncs córrer el model, veure què passa, si tenim l'eixida del model de forma constant. Després podem fer un model d'ordre 1, on l'eixida siga de forma proporcional. Val? Això ja ho hem vist a la pràctica anterior, com se fa, com se calculen les taxes de renovació, val? Com se calcula el flux d'eixida proporcional, també ho feu, ho compareu, i una altra cosa important és que compareu el comportament entre el sòl forestal i el sòl agrícola. Val? Això ho heu de fer per als dos tipus de sòl i comparar-ho. Val? Això seria l'últim exercici de la pràctica. Doncs bé, això és tot per a la pràctica 4.